¿Vale? Y quiero ubicar... Y quiero el bicarbonato, ¿eh? Es un tirabulán. ¿Qué no? Es un tirabulán. ¡Hola! ¡Ah! Una mica més de bicarbonat, a veure si surt. Tireu enrere, que vaig dir tot. S'ha gravat. Vale, enrere per que tothom va veure. Bicarbonat. Xan, vale. Aquest ha sortit més ràpid. Aquest ha sortit més ràpid. Perquè has ficat una mica així més. Sortiu, que si no tapareu. Ah, podeu tirar. S'ha de fer una mica el volcà. S'ha de fer. Vinga, ja pots. Podem parar. No posis el... així, aguanta'l, eh? Vinga, ara posem el bicarbonat. De quin color era aquest? Tira enrere. Ah.